Ahí van a començar a arribar els fruits. Minut 3 de la pròrroga i Brandon marca el gol que classifica el Mallorca a la tercera ronda. Un gol que significa la primera victòria de la temporada després de 4 partits, tot i que ja s'havia fet mèrits abans. Sí, la verdad que nosotros teníamos pensado pasar la eliminatoria, llevábamos tiempo sin pasarla, llevábamos años, y la verdad que contento también lo personal por marcar el gol que da la victoria.